Primera victòria de la temporada de l'hoquei Bigues. Després de sumar 4 derrotes consecutives, les noies de Mariona Carmona necessitaven guanyar i ho feien a casa aquest diumenge davant l'Igualada per 4-0. La primera part, però, acabava sense gols, força igualada entre els dos equips. Tot i que les locals tenien més oportunitats, la pilota no entrava. La primera part ha estat una mica igualada, arribàvem molt a porteria, però no aconseguíem acabar d'encertar. I això et dona una mica d'ansietat, de voler fer gol. També venim d'una dinàmica una mica així negativa, molts partits perduts. I clar, vas amb l'ànsia de voler marcar i voler posar-te per davant del marcador. Després del descans, els gols sí que pujaven al marcador. Laia estrenava l'electrònic amb l'1-0. Pocs minuts després, la portera del Bigues aconseguia aturar aquesta directa que hauria significat l'empat. A partir d'aquí, els altres gols arribaven un darrere l'altre. Estic contenta perquè segueixen treballant molt i avui per fi hem recollit el que ens tocava, no? No ho hem tingut fàcil, hem acabat la primera part 0-0, però després de seguida han vingut un gol i darrere l'altre, molt treballats tots, i jo penso que estem recollint el que estem treballant als entrenos i s'ha de seguir així, s'ha de seguir així. Gràcies a aquests 3 punts, les vallesanes s'allunyen una mica de les places de descens i són desenes. Dissabte vinent buscaran la segona victòria a la pista de l'Esfèric de Terrassa.